shing-a-ling-a-loo, she dance to the spot for you. Tell her who baba chango, baba chango, baba. With a papa, we gonna take it. I'm gonna get it, gonna baba, baba. Talk about my money, guys, I said I get a bum. What I got, mama, they got bum bum. Yeah, yeah. Yes, you know what? I'll just tell you this. You can clap and dance when the man gonna get it, baba, baba, baba. Pum pum. realment el nivell ha estat molt alt. I realment, des de la Comissió de Carnaval Ventalló hi ha preocupació perquè hi ha un nivell molt elevat i us encoratgem doncs, que participeu també de cara a l'any que ve i en properes edicions. Tercer classificat de carrosses, un tema que a mi m'ha encantat. La C31!
C de carrosses, C31. Saludeu? Saludeu. Molt bé, molt bé. Aquesta és la senyora que està a la carretera, que s'arrasca allò. Linda. La Linda. Gràcies. Gràcies, Linda.